Bon dia a tothom, sóc en Josep Bautista i si no teniu gana ara, en acabar aquest vídeo segur que en tindreu. Com és de car realment menjar al Japó? Acompanyeu-me mentre parlo sobre les diferents opcions per satisfer la vostra gana, des dels menjars més econòmics fins als més luxosos. Comencem pels Konbini, les botigues de conveniència on podeu fer de tot a més de comprar menjar. Aquí podeu trobar menjar barat i de bona qualitat, bastant millor qualitat que altres països, però molts japonesos diuen que menjar sempre de Konbini no és la millor opció. En canvi, nosaltres que estem de viatjar sí que ens salvarà més d'una ocasió. Els onigiri, sandwichos i bentos solen costar entre 100 i 600 iens aproximadament. Aquest onigiri, per exemple, val 212 iens, sense les taxes. Amb taxes són 228 iens i és una altra cosa que us heu de fixar quan mireu els preus. Jo mateix, en més d'una ocasió i quan estic de viatjar, el que faig és comprar-me un bento o qualsevol plat que tinguin en algun dels Konbini, Family Mart, Lawson o 7-Eleven i acabo sopant a l'hotel. Aquí em teniu menjant uns espaguetis amb curri, no estaven malament. A més dels Konbini també podeu passar per als supermercats on a partir de les 6-7 del vespre hi ha moltes coses en descomptes i també us pot sortir millor econòmicament si feu estada en un hotel per més de 5 nits i podeu aprofitar i comprar una mica més de menjar i tenir-lo guardat a l'hotel. Menjar de carrer, street food o menjar dels mercats, com poden ser mercats turístics com aquest de Nishiki Market. El menjar de carrer és una altra opció econòmica, no tant com els Konbini, i per exemple podeu tenir plats com el takoyaki i taiyaki, que és un postre, i solen costar entre 300 i 700 iens, i depenent si esteu en un lloc molt turístic, hi ha plats que us poden costar fins a 1.000 iens. Sincerament, per fer un aperitiu no estan gens malament, però jo sóc dels que després acabaran sopant igualment. Restaurants de fideus, com poden ser el ramen o el udon. Si voleu una mica més de substància, els restaurants de ramen i udon són una excel·lent opció. Un bol de ramen sol costar a partir de 500 iens al lloc més barat i ara els preus més estàndard estan situats entre els 1.000 i 1.200 iens i també teniu altres opcions de ramen una mica més de luxe on poden cobrar 2.000 iens o 2.500, fins i tot 3.000. Però res no supera un bol de ramen quan vols alguna cosa calenta i reconfortant. Les cadenes de Kaiten Sushi, com pot ser el Sushiro o el Kura Sushi, que és el que jo acostumo a anar. I el sushi pot ser car, però els restaurants de Kaiten Sushi ofereixen una experiència assequible. Cada platet pot costar a partir de 150 iens fins a 500 o 600 iens, depenent de la qualitat del peix que demaneu. Però si us voleu fer un fart de sushi, acabareu demanant 10, 20 o 30 plats de 150 iens. Així que podeu gaudir del sushi fresc sense trencar la guardiola. Restaurants de menjar, fast food, estil japonès, com poden ser cadenes com Yoshinoya, Matsuya, Sukiya, com el que us estic ensenyant ara. I aquests restaurants ofereixen menús econòmics i saborosos. Un bol de gyudon costa entre 400 i 600 iens i aquest que m'estava menjant jo, que és especial amb anguila, ja costava 1.500 iens. Però aquesta és una de les opcions més ràpides i econòmiques per un àpat complet. També tenim altre tipus de fast food com és el McDonald's, que per 720 iens pots tenir un menú. Pugem una mica més al nivell i ja ens anem als restaurants de gamma mitjana. Hi ha moltes altres cadenes també de menjar japonès, com pot ser el Koko Ichiban, les de Katsudon, que aquests plats ja són una mica més cars, i també alguns llocs de yakiniku on ofereixen menús molt assequibles. Per una experiència una mica més elaborada, els restaurants de nivell mitjà ofereixen menús per entre 1.000 i 3.000 iens. I aquí pots trobar de tot, com deia, fins i tot yakiniku o teppanyaki amb una bona relació qualitat-preu. Com per exemple un bol de nago per 2.500 iens o bols d'ostres per 1.500 iens. Això no m'ho voleu menjar. I també posaria aquí la categoria dels tabe hodai, que és tot el que podeu menjar durant un temps limitat, com els yakiniku als restaurants de shabu shabu i sukiyaki, en els quals sempre surto que acabo rodolant. Així que a mi em compensa. La gent que sou més de menjar poquet, potser aquests restaurants tabe hodai, que són a partir ja de 3.000 iens, no us compensaria gaire. Finalment, si voleu una experiència gastronòmica de luxe, els restaurants d'alta gamma poden costar més de 10.000 iens, com per exemple els restaurants especialitzats en car wagyu, en aquest cas ens van fotre un menú de 150 euros per persona, o aquest restaurant especialitzat en anguila, on hi havia diferents opcions i nosaltres vam acabar agafant la segona més econòmica, que ja costava 5.000 iens. Aquell dia em vaig gastar 12.000 iens en el dinar per dues persones. I en aquests restaurants és on trobareu els millors ingredients i una presentació exquisida. Com a conclusió, podeu veure que menjar al Japó no és tan car
com diuen les males llengües, sinó que pot ser tan econòmic o tan car com vulgueu. Hi ha opcions per a tots els pressupostos i gustos. Espero que aquest vídeo us hagi estat útil per al vostre proper viatge. Si us ha agradat aquest vídeo, doneu-li al botó de m'agrada, deixeu els vostres comentaris i subscriviu-vos per més contingut sobre els meus viatges al Japó o fotografia. Ens veiem al proper vídeo. Fins aviat!